Avui el diàleg de Mata d'Esfera va sobre boscos. Estem parlant del canvi climàtic, hem vist moltes dimensions del canvi climàtic i avui toca veure com afecta a la gestió forestal i els incendis. I a Mata d'Esfera envoltada tant de boscos, que era bo portar algú entès en incendis, i tinguem la intervenció de l'Etre de Villa, que el tenim aquí, que és bomber del Graf, són els que actuen a baix dels focs moltes vegades, però també quan s'entroben els incendis. I també tindrem, ja coneguts per tots perquè són de Mata de Pere, a l'Anna Badia, i també el Ricard Ferriol, que no ens estendrem amb explicacions. Llavors començarem amb la presentació. Si passes el micro millor perquè com ho acaben, queda més. D'acord, doncs ara canvio. Per marcar els temps jo... Perfecte. Primer, gràcies per donar l'oportunitat d'estar aquí xerrant amb tots vosaltres i compartint aquesta tarda. Una mica la idea de la meva presentació és que veiem una mica com està influint, quina evolució han fet els incendis forestals i paral·lelament hem anat fent dintre de l'organització de bombers i en concret després entrarem una mica en el que té a veure amb el canvi climàtic i l'efecte en els incendis, que és una mica la sessió d'avui. I per fer-ho parlarem d'aquest concepte que segurament alguns de vosaltres que ja m'heu sentit alguna vegada o heu sentit a companys meus, parlarem d'aquest concepte de generació d'incendis i les anirem explicant per veure precisament aquesta evolució. Hi ha una primera generació d'incendis en la que parlem de continuïtat. Després de l'abandonament rural, el combustible en el territori va anar creixent i augmentant aquesta continuïtat. I llavors el que ens trobàvem, o el que ens trobem en aquest tipus d'incendis, és que tenim perímetres més llargs de lo que són les línies d'atac. Llavors, per escurçar o per trencar aquesta longitud dels perímetres i dels incendis, hi ha el concepte d'aquesta idea que és la contenció entre cel·les o la divisió del territori. No són més que infraestructures lineals en el territori que trenquen l'abans de l'incendi i ens permeten, amb els camins, amb els accessos, arribar a estos perímetres. Però resulta, resumir-ho en els anys que estem parlant i per tant una mica la resposta que aposta. La segona generació és la generació de la velocitat. Continuem acumulant combustible en el territori per l'abandonament i a més de continuïtat el que tenim és més combustible que li dona la possibilitat d'augmentar aquesta velocitat de propagació. I aquesta velocitat de propagació és més ràpida que la velocitat de les línies fent l'atac a l'incendi. I ens dona imatges d'aquest tipus. Quina és la resposta que es fa? La resposta que es fa és més mitjans, més ràpids, més contundents per trencar aquesta velocitat, trencar la velocitat del cap i que les línies puguin treballar en els flancs. Estem tot als anys 70, es veu el foc com l'enemic a batre i per tant el que fem és més recursos i organitzar aquests recursos. Arribem a la tercera generació i és la de la intensitat. Tota aquesta acumulació de combustibles, a més de tenir continuïtat i fer més ràpid els incendis, permet també la continuïtat amb les capçades i que els focs es belluguin per les capçades. I per tant tenim imatges de les que ja heu vist i coneixeu, dels incendis del Solsonès, i fa que el foc estigui fora de la capacitat dels mitjans d'extinció. Per tant, què hem de fer en aquests casos? Hem d'anar a posar els recursos allà on sabem, pel coneixement que tenim dels incendis històrics, on seran eficients aquests recursos. No val treballar a tot arreu, sinó que hem d'anar a buscar aquests punts on serem efectius i aquests punts que es poden preparar
prèviament, l'extinció. Comencem a parlar llavors dels punts estratègics de gestionar el territori per poder fer maniobres allà on sabem que serem efectius. Estem ja cap als anys 90. El gran incendi és l'enemic, no només el foc, sinó el gran incendi. I ens hem d'anticipar, hem de planificar, hem de conèixer i buscar aquests llocs d'oportunitat. Arribem a la quarta generació, la de la interfàs urbano-forestal, que ens dona, no sé si es veurà, imatges com aquestes. No sé si el coneixeu, és l'incendi de la Lirana, en què l'incendi forestal és capaç de propagar per l'interior de la urbanització, generant dintre de la urbanització nous punts d'inici, noves carreres i afectant dintre de la urbanització, generant noves emergències dins de l'emergència. Quin és el problema? Quin és el problema aquí? Tenim imatges, no es veuen, perdó. És una imatge també de focs d'urbanització. El problema aquí és que els canvis, les noves emergències, succeeixen més ràpidament de lo que la informació i les ordres poden arribar a través de tota l'estructura de comandament. Per tant, és el comandament i la transmissió de les ordres, diguem-ne, el coll d'ampolla que fa que no es pugui amb aquests incendis. Quina és la reacció o la solució que es pren en això? Es baixa el nivell de la decisió amb equips de coordinació per fer el seguiment i és el que en diem el Mission and Command en anglès, o si voleu en un vocabulari més col·loquial, la guerra de guerrilles. Se fan equips més o menys autònoms que tenen una directriu de lo que han de fer, ens anticipem, fem sectors diferents de treball dintre de l'incendi forestal i en concret els que estan dintre de l'urbanització han de preveure quines afectacions podrà haver i preparar, abans que el foc arribi, temes com l'evacuació, el confinament i anar ràpidament solucionant aquests problemes que poden aparèixer i que són aquests equips que estan in situ els que veuen els problemes i no han d'esperar a tota la transmissió de la informació amunt i avall perquè això fa perdre l'oportunitat i fa perdre el control de la situació. Per tant, passem a treballar en aquests incendis d'aquesta manera. Estem ja cap als anys 2000. I arribem a la cinquena generació, que és la de simultaneïtat de grans incendis forestals. Tenim un cos de bombers que amb tota la trajectòria del que hem anat veient s'ha preparat per donar resposta a un gran incendi forestal. Però què passa si hi ha més d'una a la vegada? Podem entrar al borde del col·lapse o al col·lapse. Hem de respondre en aquestes situacions amb estratègia. Abans d'entrar en l'estratègia, també en aquesta generació, una de les coses que el caracteritza és que ja passem a veure el gran incendi forestal, ja som conscients de què és el gran incendi forestal, el que té capacitat de gestionar el territori, el que acaba gestionant-lo, més que nosaltres, o sigui, la societat o els gestors com a gestors, o la resta d'incendis. Si mirem la superfície que cremen els grans incendis forestals, la superfície que cremen la resta d'incendis o la superfície que es pot gestionar al llarg de l'any, comparativament acaben sent els grans incendis forestals els que determinen quin paisatge tindrem d'aquí a uns anys, perquè són els que creen les diferents taques en el territori. I a lo que anàvem. Com responem en aquests incendis de cinquena generació. Molts de vosaltres haureu vist aquestes imatges, aquests polígons de potencial, que són els que
amb els que treballem per fixar l'estratègia un cop l'incendi està en marxa, o imatges d'aquestes, que és un esquema una mica abstracte dels camins de foc d'un polígon cap a un altre i que ens ajuden a explicar què és el que pot passar i què és el que podem fer com a bombers per solucionar aquesta emergència o aquest incendi en concret. Però clar, aquí ja entren en joc els valors. Tradicionalment sempre havíem explicat que a bombers té les prioritats de persones, béns i infraestructures i després el bosc. Però aquestes prioritats només són vàlides si el cos de bombers està treballant en un escenari cert i que sap que allò que apliquen aquestes prioritats les pot mantenir. Amb totes aquestes generacions d'incendis necessitem, per poder donar resposta a aquestes prioritats del món de les operacions, necessitem que el cos d'extinció no col·lapsi, que és el que parlàvem abans, i per tant necessitem un escenari de certesa. Però a més, necessitem, per acabar de prendre les decisions que l'estratègia ens permet, necessitem incorporar en aquesta estratègia tots els valors de la societat o el bé comú. És a dir, nosaltres com a cos de bombers podem dir, nosaltres podem treballar aquí i evitarem que es cremi aquesta vall d'aquí. I en canvi aquí no podem treballar per com està el combustible, perquè no arribem, perquè no tenim prou temps i es cremarà aquesta vall d'aquí. Nosaltres, si podem escollir entre dos valls, o podem treballar aquí o podem treballar aquí, però no fer les dues opcions, normalment el que tenim més a la vista és la superfície que quedaria implicada en aquesta decisió. Però el territori té altres valors que no són només la superfície i per tant, com que aquesta decisió que com a extinció prenem determina el que passa en el paisatge, necessitem incorporar tots aquests valors per poder prendre aquesta decisió. I implicarà que demanarem determinada gestió per poder després realitzar aquestes maniobres. És el que parlàvem abans dels punts estratègics. Per tant, estem a la 5ª i incloem l'estratègia. Aquest el passo, que és un vídeo, però arribem a la 6ª amb imatges com aquesta. Això és la costa de Xile, tothom recordareu per les notícies, potser no tant Xile, però sí Portugal, imatges com aquestes. Són esfereïdores. Tempestes de foc, remolins i pirocumulonimbus que aixequen aquestes columnes a quilòmetres i quilòmetres a l'atmosfera per sobre la superfície terrestre. I davant d'això ens preguntem què està passant, per què, pot passar a casa nostra, i davant d'això, com a cos de bombers, podem garantir la seguretat dels intervinents i de la població civil. Què estem fent? I dic què estem fent perquè estem en ello. Fa 2 anys que ha passat tot això, els primers casos, i encara estem en ello. Què fem? Intentem buscar respostes, estudiar el que ha passat en aquests països i tornar a mirar. Això és una imatge de l'incendi de Cardona, és el primer pirocúmul que vam veure aquí a casa nostra, i intentem tornar a mirar el que hem viscut i el que ha passat amb els ulls d'aquest nou coneixement. Estem buscant indicadors i estem estudiant si aquests indicadors es poden automatitzar per poder avançar-nos a quan podria passar aquestes situacions en què el foc podria ser devastador. I estem començant a parlar de passar de l'extinció, en aquests casos, a la gestió. Però la gestió dels focs no només entesa com deixar cremar fins a un lloc on jo pugui treballar amb més comoditat, sinó deixar cremar en condicions que no es pugui produir
allò que hem vist que no volem deixar manifestar, perquè clar, no volem que això passi a casa nostra i no volem que hi hagi tal quantitat de víctimes. Diferents maneres d'explicar-ho. I aquí entraríem una mica a parlar de pinzellades de quins efectes té el canvi climàtic sobre la vegetació i sobre el territori, que és amb el que nosaltres treballem. Però com que heu estat fent les diferents sessions i heu parlat de què és el canvi climàtic i dels efectes que té a la vegetació, simplement ho passo perquè veieu els titulars dels coneixements que necessitem d'ecologia per plantejar-nos diferents situacions i diferents inputs que hem de tenir en compte per preparar-nos i preparar el paisatge perquè realment pugui reaccionar en el canvi climàtic sense que arribem a perdre totes les nostres estructures i ecosistemes. I perdre no vol dir que els mateixos ecosistemes hagin d'estar en el mateix lloc, sinó que puguin perviure o puguin migrar a un espai on puguin mantenir-se. Per tenir aquestes estructures, aquest paisatge en el que puguem continuar disfrutant i gaudint de la natura. No sé si l'explicació que he fet de les generacions d'incendis us dona una mica la idea dels problemes que ens enfrontem i com en aquests moments bombers necessita de la corresponsabilització de tota la societat perquè ens estem veient en la situació de que les nostres decisions intentant respondre a allò que se'ns ha encomanat, que és l'extinció dels incendis, en realitat el que està generant són decisions de futur sobre el paisatge i sobre els ecosistemes que en realitat no ens corresponen a nosaltres i volem fer-ho d'acord amb la societat que és qui ha de viure i disfrutar d'aquests ecosistemes. I aquí ho deixo i després ja continuarem xerrant. Bona nit. Em fa especial il·lusió compartir aquests diàlegs amb vosaltres per raons òbvies. Soc de Matadepera, per tant, i entre familiars, amics i amigues i coneguts, això és... em sento còmode. Bé, va molt bé la introducció que ha fet a les generacions d'incendis l'Ethel. Jo tinc unes quantes transparències que les passaré ràpidament, però complementa perfectament el que explicaré jo. He titulat la part aquesta que em toca Canvis d'usos i cobertes del sòl, valor del paisatge i incendis en la interfàcia urbana forestal en el context del canvi climàtic. Bé, estem ja en el context del canvi climàtic per la situació que tenim al territori d'estrès de la vegetació. I em centraré sobretot en aquests canvis d'usos del sòl en el sentit de com ha evolucionat, com tenim Matadepera, quines han estat les dinàmiques de Matadepera al llarg d'aquests últims 50, 60, 70 anys. El valor del paisatge, per què ens interessa el valor del paisatge? Doncs quan nosaltres pensem en valors del paisatge estem pensant sempre en el valor estètic. I això està molt relacionat amb els habitants que estan ocupant ara les urbanitzacions aquí a Matadepera. El paisatge té altres valors, té el valor estètic, té el valor, evidentment, té el valor cultural, té el valor històric, té el valor social, té el valor productiu, i és el conjunt d'aquests valors que configuren el paisatge. I llavors la interfàcia urbana forestal, que és el territori que nosaltres tenim, aquest creixement urbà cap al bosc. Bé, fixeu-vos en aquesta imatge, que es va movent, es veu molt poc, però bueno, mireu com es va veient. Com la taca verda va creixent i com les zones urbanitzades també van creixent, en detriment del que és la taca més grogosa, que és les zones de conreu.
Això és el que està passant a Europa i direu, bé, si ens estan dient que a escala mundial estem perdent superfície forestal. Bé, a escala mundial sí, però a escala europea no. Passem a Catalunya, què passa? Em centro només en el que és la superfície forestal. Això és del mapa de cobertes del sòl de Catalunya, elaborat pel CREAF, que tenim les edicions des del 1993 a 2005-2009, en el que podem veure la superfície d'arbrat, sobretot m'interessa de la superfície forestal, la superfície d'arbrat, que ha anat creixent també en aquests anys, ha anat creixent. Es diu que ha crescut un 4% durant aquests anys, que això suposa l'ordre d'unes 8.000 hectàrees anuals de creixement anual. I què passa a Catalunya i què passa a Mata de Pere? I diu, doncs el bosc decreix a Mata de Pere. Què passa? Doncs sí, a Mata de Pere està creixent quan estem parlant d'escala local, però és l'estructura que tenim aquí a Mata de Pere. Tenim una zona urbana que ha anat ocupant el bosc i que ha anat ocupant les zones de conreu. Si mirem aquí en detall, tenim l'autofotografia de l'any 46, algú dirà, 46 no era? La del 56, que estigui basat a treballar amb imatges d'aquestes no era del 56? Bé, a partir del 2011 van sortir aquestes imatges. Moltes de les anàlisis que havíem fet sobre canvis d'usos del sòl les havíem fet a partir del 46, a partir del 56, que era el primer vol americà. Doncs tenim l'any 46. No es veu gaire bé, però es veu aquí al límit del parc. Una mica, queda una mica difuminat, el verd, la línia verda aquesta. Evidentment el 46 i el 84 no estava aprovat al Parc Natural, es va aprovar el 87, hi havia plans especials, però serveix com a referència. I fixeu-vos, és molt gràfic aquestes fotografies perquè permet veure com hem anat ocupant, com l'urbanització ha anat ocupant el territori. Per tant, hem generat un territori més vulnerable als incendis forestals, tant pels boscos com per les persones que habiten aquests boscos. I podem dir persones que habiten aquests boscos, perquè estem vivint gairebé al mig del bosc o, si més no, a tocar. Fent un zoom, una aproximació, això és la zona de les Pedritxes i els Rourets, i a baix tenim la zona de la Can Solà del Racó. Podeu veure perfectament com ha anat creixent i en quina situació de vulnerabilitat ens estem trobant. Bé, en aquest sentit, he recollit d'una entrevista que van fer Jordi Vendrell, que és de la Fundació Pau Costa, que la Fundació Pau Costa es dedica a investigar sobre els incendis forestals. Aquest paràgraf he recollit perquè sintetitza perfectament el que vull dir. Els incendis que ens enfrontem ara no tenen res a veure amb els de fa 30 o 40 anys. Llavors es passava d'un món rural a un urbà. S'abandonaven camps, disminuïen les zones de pastura i això feia que comencessin a aparèixer boscos on abans hi havia camps de conreu. Desapareixia l'estructura de mosaic i començava a expandir-se un paisatge més continu. Bé, el que és important aquí ressaltar és desapareixia aquesta estructura de mosaic, que és el que ha parlat abans l'ETE, que és el que ens protegeix. L'estructura de mosaic d'un territori és el que ens protegeix. Ara tenim les cases a tocar del bosc. Un mosaic permet trencar continuïtats. I una altra frase que m'agrada molt i que permet introduir el que serien les generacions d'incendis que ha explicat abans l'Ethel és el foc es propaga llegint el paisatge i els dos evolucionen conjuntament. Aquestes generacions d'incendis que ha parlat abans l'Ethel és ben bé que llegeixen el paisatge i l'evolució del paisatge, les dinàmiques territorials del paisatge al llarg d'aquests, a partir de la segona meitat del segle XX. Com hem anat acumulant combustible degut a l'abandonament de les activitats tradicionals. Bé, per tant, les passo, les generacions, ho ha explicat molt millor ella que jo, que es dedica tècnicament, però aquesta situació de vulnerabilitat que tenim al territori, el Marc Castellnou ens alerta d'una qüestió important, que també ho ha recollit de La Vanguardia i ens diu, quan consumim hem de tenir clar que estem contribuint a decidir quin paisatge volem. Si optem per mobles, verdures, carn d'altres parts del món, estem apostant per un paisatge com el que tenim, continu, estressat, vulnerable al canvi climàtic. També té a veure amb com tractem els nostres impostos i l'economia rural. Al final, la factura que es paga és la mateixa, la diferència és com la paguem. Això és publicat a La Vanguardia. I també diu, hem fabricat un país de bosc continu a còpia de pagar flames i no incendis. D'això en diuen la paradoxa de l'extinció. Som tan eficients apagant incendis
que resulta que tenim un territori encara més perillós i encara més vulnerable. Perquè som eficients, perquè tenim uns cossos d'extensió que fan bé la seva feina. Però clar, això ens crea un territori amb molta continuïtat forestal i amb molta densitat forestal. Bé, aquí he posat els incendis que tenim a període del 86 al 17, que són 31 anys d'incendis, i si us fixeu que hi ha els anys clau són el 86, el 94, el 95, el 2003 i el 2012, que és quan vam tenir els incendis més importants. I d'aquests he triat perquè es vegin, fixeu-vos que sí que hi ha més densitat aquí, però aquí ja veiem bastanta ocupació. He triat dos incendis, l'Empordà del 2012, i he posat a sobre la fotografia, la qualitat no és molt gran, però he ressaltat les zones urbanes, perquè us fixeu la importància que va tenir aquest incendi pel que fa a les zones urbanitzades i com van estar en perill totes aquestes poblacions. I també Sant Llorenç Savall. Tenim Matadepera aquí baix, i Sant Llorenç Savall, les zones urbanitzades. I d'aquí és el que vull entrar jo amb la percepció del risc de les persones. Dono un tractament més social. El problema és el problema de la interfase urbana forestal. I aquí parlo de la percepció del risc dels antics treballadors, diguem-ne, dels boscaters i dels musevers, i després ho contrasto amb un estudi que he fet més recentment amb entrevistes a població d'aquí Matadepera, que jo n'anomeno nous residents, però que pot ser que ja faci uns quants anys que visquin aquí. Em sembla que té entès? 5 minuts o més? Bé. Jo tinc costes. Bé, els antics boscaters, què ens deien? Ara també n'hi ha hagut i n'hi hauran sempre. Ara n'hi ha més d'incendis perquè els boscos són més bruts i quan escala el foc en un bosc tira. I abans, com que els boscos es cuidaven, que eren nets perquè es netejava per cremar la brossa, per coure totxos, per coure calç, es cremava, es netejaven. Ara és maco al vespre, sortir al meu terradet i miro i veig tota la muntanya plena de llum, tota. Si escala foc, jo només penso, si escala foc, tota aquesta gent com correrà. Jo, quan començo a veure aquelles torres a dalt de tot de les Pedritxes, a dalt de tot de Cavall Bernat, jo m'esgarrifo. Això són persones que havien treballat. Com perceben, aquestes entrevistes es van fer dins del projecte Memòries d'una feixa, que no sé si coneixeu el llibre, que va ser elaborat per Raúl Aguilar i editat per l'Iago Otero, l'antic arxiver d'aquí Matadepera, i el Iago Otero. En el cas de com he recollit la part de percepció del risc dels nous habitants, els hi passava aquesta imatge. Els deia, què suggereix aquesta imatge? Cadascú, quan veu el paisatge, identifica el que identifica. Jo hi veig aquí, m'inspira unes coses. I la gent, n'he recollit de totes les entrevistes que he fet, he posat 3 exemples. Tranquil·litat, casa meva, tot i que aquesta casa aquí la trobo que està abandonada, que no m'agrada, pau, tranquil·litat, benestar, no sé, per mi ho trobo tot bonic. Home, aquí hi ha verdor, la natura. No, clar, viure en un entorn així, tothom voldria viure en un entorn així, rodejat de verd i de natura. Això no té preu. Jo quan veig això i penso, quan era petit jo volia viure en un lloc així, no volia emmerdar-me al mig de la ciutat, és fantàstic, la Mola és preciosa. Sí, efectivament, la Mola és preciosa, però només es veu una part d'aquest territori. Cadascú quan ha vist la imatge ha vist una cosa. Potser coincideix amb això, potser coincidiria amb la meva percepció. Cadascú té el seu background. Un altre, sí, però les dues gràcies, és a dir, el perill del foc està més aquí, senyalant el bosc, això és una persona que vivia a les Pedritxes, que no pas aquí, senyalant l'urbanització. Crec, jo per exemple, veig que aquí, a dins la meva urbanització, és difícil que vingui un incendi, o que hi hagi un incendi. Que surti un incendi potser sí, però que arribi un incendi és difícil. Bé, si posem aquesta imatge, tampoc no veu que sí, tenim aquí, pot venir, i pensa que potser si va un incendi aquí, que és la continuïtat forestal, doncs està salvat. Però és que quan hi ha un incendi dels que ens parlava l'Ethel, a veure, ja sota bosc enmig de les urbanitzacions, doncs tampoc estem. No vull ser catastrofista, vull dir que no...
Poso aquesta imatge perquè aquesta imatge a mi em va sorprendre ja fa molts anys, i potser és una miqueta trampós, però a mi quan la vaig agafar vaig dir aquesta imatge és genial, perquè ho vaig treure d'un diari. I aquí quan la vaig veure a mi el que va cridar l'atenció vaig dir aquesta imatge el que ens està dient, ens està venint una urbanització calcinada. No sé si ho veieu, els dos, però aquest no us sembla que està calcinat? Doncs jo és el que vaig pensar. I llavors llegeixo 4 cases independents envoltades de 6.000 metres quadrats de bosc propi. Clar, és allò que dèiem de la percepció. Bé, en contrast amb això d'aquesta percepció, la percepció del risc està relacionada també amb el coneixement que tenim del territori. En les mateixes entrevistes, en aquestes proporció que jo dic, nous residents, els hi passo també aquestes dues fotografies, una dels anys 50 i l'altra més actual, l'altra actual. I els dic que me'ls comentin. I què comenten? Que hi va haver algun incendi i alguna cosa. Jo els dic, era així Matadepera. No, em refereixo perquè no hi ha massa forestal. No, és que era així. Què vols dir? Que ara hi ha més vegetació que abans? És curiós, hagués dit el contrari. Un altre, això no ho sabia. I això hauria de ser al revés, per culpa de les cases. Oh, que curiós. Ah, sí, en part això està bé. Per mi és una bona notícia. Home, sí, de veritat t'ho dic. No sabia que era així. Ben pensava que era superbosc. Fins clar, està molt xulo. Ara, està molt xulo. Ara ho estudiaré això, però això no ho deu saber ningú. És a dir, com era Matadepera, no ho deu saber ningú. Bé, ens falta aquesta cultura, aquest valor que dèiem cultural històric del paisatge. No és d'aquí Matadepera, això és de l'incendi del 2012 de Viu de Llevata. 2 minuts. De Viu de Llevata, que va a Ribagorça, però quan hi ha un incendi ens posa la cultura al descobert. I ens falta el que dèiem, la cultura del risc. Jo això, tenir cultura del risc vol dir assumir, vol dir que hem de transferir informació. Passo ràpid, i això també com el Ricard ja en parlarà després, només l'última reflexió que vull fer. Crec que tenim una aposta de futur que és la transmissió de coneixement als infants, als nens, i això és el que ens dona. Ens podria ser optimistes davant el futur. I em pregunto jo, finalment, si serà possible parlar d'una nova generació d'incendis on la cultura del risc sigui assumida per una població que passi d'idealitzar el paisatge a considerar-lo com un conjunt de valors naturals, estètics, culturals, històrics, productius i socials. I això passa per una corresponsabilitat. Som responsables tots. Penso que tècnics, investigadors, científics, per la generació de coneixement i la transferència de coneixement, polítics, administració local, per posar les condicions i per facilitar que hi hagi aquesta transmissió de coneixement, i sobretot hi ha d'haver també una responsabilitat que aquesta no pot ser l'oblida de la població que viu a aquest entorn. Ha de tenir la percepció del risc i ha d'assumir que viu al lloc on viu, que no som que estem en plena de risc. I ho deixo aquí. Bé, doncs, continuem. Veig que queda prou ben lligat. Les teves explicacions vam parlar una miqueta i penso que es podrem avançar una miqueta. Jo vull començar amb aquesta imatge. Aquesta imatge és la imatge del darrer incendi que vam tenir aquí al terme de Matadepera, el 2003, que s'ha parlat abans. Un dels grans incendis històrics aquests que han quedat fixats, que molts tenim molt present encara, el tenim molt present en el dia a dia, el tenim molt present en les diferents activitats que anem fent normalment, però tinc la sensació que aquí al poble s'ha oblidat d'aquest incendi. Hi ha molta gent que ja l'ha deixat una mica de banda, no?
segurament es recorda molta gent per edat més el del 2006, sí, el del 1986, el de les Padritxes, que no pas aquest, justament perquè va arribar més a prop de les cases. Però aquest, si ens arriba a venir cap aquí, probablement que ha sigut molt més catastròfic, no? Ja hem parlat dels canvis de paisatge, hi ha paradoxes brutals, no? Ara a la Mola tenim molta menys vegetació, amb molta menys gent es feia aprofitar el combustible, ara tenim un bosc totalment poblat de vegetació, molt mal estructurat, i hi ha més gent que mai. Gent que cada cap de setmana, gent entre setmana, tot hora hi troba gent. I al revés, les zones que eren més bones, que eren més planes, s'han poblat, s'han esbarat i han tornat en una situació de risc. L'incendi que ens explicava l'ETA de la 5a generació, jo el veig perfecte, no? Aquí. Què hem après del tema del canvi climàtic i dels diàlegs que hem anat prenent aquí? Doncs que ens trobarem en un context cada cop més de més temperatura, períodes de sequera més continuats, i segurament, l'altre dia ens deien que tenien dubtes, però jo quasi bé podria amb el foc, que tindrem menys pluja, no? O la pluja més mal repartida, en períodes de sequera acumulada més llarga, amb la qual situacions d'aquestes, d'aquí a l'esquerra, de secades, la vegetació mediterrània té estratègies per intentar adaptar-se a aquestes situacions i el que fa és a vegades avortar la fulla, esperar que passi un estiu, que vingui un altre tardor, que recuperi la pluja, però si això passa un any, passa un altre, aquesta vegetació no té capacitat de resposta i aquesta resposta al final és acumulació de biomassa, acumulació d'arbres o de vegetació en el bosc, incrementem el risc d'incendi. A més, això acompanyat amb aquest debilitament que provoca aquests períodes de sequera acumulada amb oportunitats per a les plagues. Les plagues, processionària ho està veient, processionària Berguedà ha fet uns estralls molt forts, no mata els pins tenen aquella capacitat de recuperar, de tornar-se a aixecar, de tornar a treure fulla, però quan això passa un any i un altre any, al final aquells arbres, la capacitat de recuperar, i a més si no va acompanyada de pluges, doncs no és tal, i al final hi ha altres escolitis, altres barrinadors, que són oportunistes i el que fan és matar arbres, acumulant més biomassa, generant un canvi de paisatge de mica en mica. També tenim altres plagues que ens venen per el tema de moviments globals, que per exemple la famosa oruga del boix és una plaga que ha entrat fa 2 anys aquí a Catalunya. A tota l'Alta Garrotxa no queda un boix viu, ja el tenim a Osona. Veig a venir que en breu el tindrem aquí a Sant Llorenç. Imagineu-vos tot Sant Llorenç, totes les boixeres que hi ha per sota els pins i les alzines, que estiguin secs, que es quedin morts, perquè a més no és una oruga que només de folia, sinó que a més fa una carrereta al voltant dels troncs i mata els boixos, amb el qual queden dessecats. És un canvi de paisatge, d'estructura de paisatge i d'acumulació de més biomassa. És una de les plagues que hi ha d'altres. Ja vam veure l'altre dia amb el diàleg de les pluges, que hi havia un règim més torrencials, unes puntes de pluja més fortes, amb el qual tindríem pèrdues de sol acumulades, cosa que també generarà uns ecosistemes més fràgils en algunes zones perquè hi hagi espècies arbrades que puguin continuar sobrevisquent o continuar visquent. Per tant, s'haurà d'haver-hi una adaptació paulatina a aquestes noves situacions. I finalment, la gent. La gent és una cosa que amb el canvi climàtic també va creixent. Cada cop hi ha més usuaris, de tota mena, BTT, escalada, córrer, busqueu totes les versions que vulgueu, la trobareu, i més aquí a Sant Llorenç, però també és una societat més urbana, és una societat que usa el territori més rural o el territori més de muntanya amb una mentalitat més urbana. Qualsevol actuació que fem allà per intentar gestionar aquest territori generarà probablement conflictes de que no s'entendrà perquè es talla un arbre, s'ha criminalitzat el fet de tallar arbres, amb la qual cosa tenim un paper important aquí d'educació a tota la gent. Ja hem vist abans el context en què ens movem, Matadepera, el paisatge difús de cases, hem vist el bosc, la qual cosa, aquell vídeo que ens passava a l'Etel, no és per espantar-nos, però és una realitat. Estem visquent aquí, ens agrada viure aquí, i si ens entra un foc hem d'estar al màxim de preparats per poder-ho gestionar.
També tenim una altra part de Matadepera, que és la part de la trama agrorural, que encara intentem que aquesta gent pugui viure o malviure generant recursos de fusta, generant recursos de pastura, generant recursos de conreus, i a part que hi ha una altra part de la muntanya, que és la part més de parc, que allà pràcticament ni s'hi pot accedir a nivell d'explotació i no té sentit segurament anar-hi ferres, no? Aquest és el paisatge que ens trobem. Des del punt de vista de la gestió i de la planificació, doncs, aquests reptes, no? De context de canvi climàtic, un context de gestió del territori, un context d'abandonament de les activitats que és important en terme. Per un costat, nosaltres hem apostat, o ja fa temps que hi ha el tema de la planificació, no? És determinar què es pot fer o com es poden gestionar amb un nivell de finca privada, és a dir, a Matadepera tenim el 80% del territori forestal en mans privades, per tant hi ha uns propietaris que tenen uns plans de gestió, que tenen uns programes de gestió i d'aprofitaments allà per intentar rendibilitzar les actuacions a fer en el territori i que ens ajuden en el fons, encara que hi hagi gent que ho vegi malament, a vegades quan es fan les feines, a descarregar d'aquesta càrrega combustible i per tant estructurar millor i densificar les masses per poder afrontar aquests reptes amb millors garanties per part dels arbres. I llavors un altre nivell que és el nivell de planificació a escala més territorial, que és el que des de l'ADF i bombers voluntaris s'ha anat encarant a el municipi. Aquest repte es va iniciar el 2003, després del gran incendi, va haver-hi un període de debat aquí molt important. I bàsicament com s'encara aquest projecte? Intentant identificar i fer infraestructures territorials que siguin essencials per atacar un gran incendi forestal si ens arribés, preparar i gestionar el territori també a nivell de vegetació perquè estigui en millors condicions quan arribi aquest incendi i a més afrontar els reptes del canvi climàtic, aprofitar tot el que ja s'havia fet fins ara, hi havia tot un bagatge important a nivell de xarxa viària, de curs d'aigua, d'hidrants, però no s'havia entrat mai en el tema de gestió del territori per poder afavorir aquestes possibles emergències. Hem de tenir en compte que estem en un context de parc natural, un context que per tant cal decidir molt clarament quines coses s'han de fer i per què s'han de fer. El tema de mantenir el paisatge agroforestal, les zones de conreu és essencial, mantenir espais oberts per afavorir tots aquests valors de conservació. I finalment el tema que ja s'ha parlat de conscienciar la població, que sembla que és el tema que costa bé. Per fer aquesta planificació tenim unes eines. Tenim per un costat un mapa de risc de grans incendis forestals que s'ha fet a partir dels incendis històrics que hi ha hagut a tot el territori i la recurrència i els tipus d'incendi que hi ha a tot Catalunya. Això és un mapa que és molt valuós i com si identifiqueu la zona de Matadepera, que podria per aquí, estaríem en una zona de molt alt risc d'incendi i de risc moderat segons estiguem més a la part nord o a la part sud, però pel règim d'incendis que tenim i per la situació orogràfica que té el territori. A partir d'aquí es va fer un estudi molt en profunditat dels incendis, juntament amb bombers i gent del territori, i es van identificar dos tipus de foc que són els que poden venir com a gran incendi forestal. De fet, no descobrim res. L'incendi que va venir dels Claritges, aquell que va saltar a l'estiu, és l'incendi de sud, quan venen aquestes entrades del Sàhara, i és el que pot generar una entrada potent en aquest sentit i saltar cap a dalt de la mola. I l'altre tipus d'incendis que dominen aquí és els incendis de vent quan ve les llevantades, les marinades, que és el que ve de mar cap a terra i que normalment es canalitzen sobretot per la zona de Can Solà, de la font de la Tartana i tira cap a dalt de la mola. Una miqueta amb aquests incendis tipus de disseny va ser quan es van localitzar les zones estratègiques i es va configurar el projecte. Almenys us ensenyaré.
Bàsicament, aquí podem identificar una mica... Això és Mata de Peres, això és el límit del municipi, identifiqueu bé, no? Llavors, si ens anem acostant, les grans zones que s'han delimitat com a prioritàries a treballar, ja s'estan treballant des de l'any 2007-2008, va ser tot l'eix de la Riera de les Arenes, això és l'organització dels Rourets, fins més amunt de la Barata, és pràcticament fins al terme municipal, intentant aprofitar, és a dir, recuperar, mantenir totes les zones de conreus i totes les zones de vegetació que estaven dins d'aquest eix. Es van fer una sèrie de tractaments, que ara comentaré, de la vegetació i d'altres que s'estan incorporant dins d'aquests tractaments per tal de, en cas que ens entri aquest incendi que dèiem des de l'altura de les Pedritxes cap a Mata de Pere, no ens salti cap a més amunt de la Mola. No? Una cosa important que sempre havíem dit de treballar, però és una pena perquè ens queda fora del nostre terme municipal, és el treballar abans d'arribar a les Pedritxes. I això, si us heu passejat algun dia per aquí dalt, doncs això ja s'està començant a executar. Vam tenir l'oportunitat, juntament amb el Departament d'Agricultura, de dissenyar i que ens aprovessin uns treballs en equip, que juntament amb l'ADF de Terrassa han fet, però si veieu, tot això està executat des d'aquesta franja verda i moltes vegades la gent li costa d'entendre, però realment si mai ens ve un foc per aquí, com ens va venir l'altre cop, el fet de generar canvis de combustible, canvis d'estructura forestal, el que fa és baixar la intensitat de flama, generar que hi hagi menys focus secundaris que saltin per davant i per tant ens estalviem molts problemes de possibles focs que es poden generar dins de tota la trama urbana. Ho veieu, no? Això més o menys. Llavors, el que vam anar fent una miqueta, a partir d'aquest treball, va ser anar identificant totes aquestes taques de diferents colors. Els marrons serien zones de conreu, les altres serien diferents tractaments que s'han fet a la massa segons pendent, que ara ho veurem una miqueta, i després, per intentar atacar una miqueta els incendis aquests més de llevant, hi ha tota l'olla aquesta de Can Torres que també s'han fet i planificat tota una sèrie de tractaments, alguns estan més avançats, altres estan en un estat d'anar-se implementant de mica en mica. És important a vegades, per exemple, l'últim que s'ha fet, que molta gent pregunta, hosti, per què s'ha fet això aquí? Doncs allà a la Font de la Tartana, aquells just de barrancs que hi ha allà, que s'han fet unes aclarides d'alzinar. Per què és important? Doncs primer perquè si mai ens ve un incendi d'aquests de marinada, de mar cap a terra, normalment van seguint molt els torrents i aquests torrents en el moment que es bifurquen, veieu, no sé si... Ai, perdoneu. Aquí. Veieu, això és la Font de la Tartana, qui ho identifica. Aquest torrent, en el moment que s'obre, doncs el motor d'un incendi va corrent normalment per dintre del torrent i en el moment que té una oportunitat d'obrir-se s'obre els diferents torrents i aquest motor llavors es divideix en dos braços i aquests braços, en el moment que van agafant velocitat per dintre del torrent, llavors es van estenent pels vessants. Amb la qual cosa, si nosaltres tractem un d'aquests, un punt estratègic, que ens parlava abans l'Etel, el que fem és aquest motor del foc que pot venir de la carretera de Castellà, que ens puja cap amunt, en el moment que trobem un canvi de combustible, un canvi d'estructura, ens baixa d'intensitat i tenim una oportunitat per atacar-lo. I a més, tenim una oportunitat d'atacar-lo i de que no se'ns divideixi en diferents branques en el territori. On havia quedat? Doncs així ja tenim un territori planificat. Un cop tenim identificades aquestes zones, el que hem de saber és com ho hem de gestionar això, no? Hem de saber com s'han de gestionar aquestes zones. Tenim altres eines que s'han treballat també amb bombers, amb el Centre Tecnològic Forestal de Catalunya, amb enginyers forestals d'aquí del territori, i el que fan és marcar-nos unes pautes, tenim unes orientacions de gestió forestal que es diuen de tot Catalunya, el que fan és una miqueta indicar-nos a partir d'aquestes condicions
climàtiques i topogràfiques que ens marquen uns tipus d'incendis que ja hem vist que teníem definits, com hem de gestionar aquest combustible que a més ens servirà per adaptar-nos al canvi climàtic. Aquests models de gestió, això són documents molt tècnics que intentaré esquematitzar-ho molt. Per cada una de les espècies forestals de Catalunya tenim aquestes modelitzacions. I aquestes modelitzacions són adaptables als diferents canvis climàtics perquè venen determinats la seva qualitat d'estació, és a dir, si són terrenys més bons o terrenys més dolents, si tenen unes qualitats per generar un arran millor o pitjor, en base a unes variables ecològiques. Aquestes variables ecològiques són pluviometria, profunditat del sòl, fisiografia, pendent i exposició. Clar, el que normalment ens variarà més en tot aquest canvi climàtic serà la pluviometria d'aquest paràmetre. Per tant, podrem anar adaptant els models en funció d'aquest canvi pluviomètric o amb aquesta deficiència d'aigua que puguem tenir al territori i anar estructurant la massa en funció d'aquests canvis de qualitat d'estació. A partir d'aquesta modelització tenim models que serveixen per gestionar aquestes zones estratègiques de forma específica, per tant són models que el que fan és dins de com hem de tractar les masses en aquests punts específics, i altres models que el que han fet és incorporar la gestió del risc d'incendi en el model productiu que tinguin per fer alzina, per fer fusta de pi o el que sigui. I com es gestiona o com s'integra dins dels models de gestió d'aquest arbrat el risc d'incendi? Doncs bàsicament gestionant el que és el combustible d'escala. És a dir, quan ens fixem en un bosc tindrem diferents estrats, les capçades, el sotabosc, que pot estar més alt o més baix. Doncs el que ens interessa, sobretot en aquestes zones estratègiques que hem vist que generem per generar aquestes discontinuïtats i aquestes oportunitats d'atacar, és que hi hagi un canvi en el combustible, sobretot vertical i espaial. De tal manera que generem un canvi d'estructura, és a dir, que un foc que té diferents estrats d'alçada de vegetació, que pugui passar de baix cap a dalt molt ràpidament, es quedi només a la part baixa. Això una miqueta gràficament ho veuríem així, és a dir, això és un bosc abans de tractar-se i després de tractar-se. Veieu que hi ha un canvi en el combustible d'escala molt marcat, en el qual aquí, si nosaltres tenim aquesta zona implantada, per exemple, allà a la Riera de les Arenes, i ens ve un focus secundari, ens ve un foc volant aquí dintre, pot ser que se'n generi un foc, que es comenci a encendre un foc, però aquest foc el que no farà és pujar-nos cap amunt i tornar a generar un altre foc de capçades, amb el qual aquella dinàmica de bosc es va accelerar, de foc es va accelerant. Molt ràpidament, ja per acabar, per visualitzar les actuacions que s'han fet. A la zona de la Riera de les Arenes, sobretot el que s'ha fet és tot el tema de camps de conreu, recuperar camps de conreu que estaven abandonats o mantenir tots els camps de conreu que estaven encara visibles. Tenim zones més planes, la zona d'allà al costat del Torre de l'Àngel, cap a baix a la Riera de les Arenes, que allà l'estructura del rat i el tractament que es podien fer ja ha generat estructures així més planes i amb unes densitats diferenciades d'aquelles zones que són més de marges de riera, adjacents entre rieres i camps, que aquí el tractament ha hagut de fer-se d'una forma diferenciada per tal d'estructurar millor el bosc d'acord amb el que us explicava abans de l'incendi. I llavors a la zona de Can Torres, que és una zona més complicada des del punt de vista d'oportunitats, perquè no hi havia tanta presència de camps i a part de la zona de Can Torres, però el que hem fet és aprofitar les infraestructures viàries principals, sobretot el camí Moliner, i intentar, a partir de tractaments de vegetació, ajuntar zones de roqueters naturals que ja hi ha amb zones de bosc, amb aquesta estructura, per tal que si ens puja un foc, veieu aquí clarament, això és la font de la Tartana, si ens puja un foc cap aquí, doncs generar un canvi d'estructura en el paisatge, en el bosc, intentar que el foc canviï el comportament i a partir d'aquí tenir una oportunitat d'atacar o de fer alguna maniobra d'extinció. També a la zona de Can Torres s'han fet tots els treballs de manteniment i recuperació.
Vull diferenciar clarament el que està fent l'Ajuntament dels franges perimetrals de les urbanitzacions, que són unes infraestructures molt diferents a nivell de tractament de massa i de combustible. Ho veiem una miqueta aquí, no? I l'objectiu prioritari és tenir una zona d'interfase perquè es pugui actuar i que també limiti el confort de la urbanització pugui saltar cap a la zona forestal. El que no s'hi val és per això, quan ho tenim net i endreçat, és que els mateixos veïns, a sobre que els hi fotem la feina, llencin les deixalles de dins de la seva parcel·la a la zona. Això jo penso que és un tema que s'ha de denunciar i prendre consciència total, no? I denunciar-ho si ho veiem. I un altre tema que no volia deixar era el tema del ramat, no? Aquí és un ramat que està passejant ja fa uns quants anys pel terme municipal i que sembla que la seva feina no és molt vistosa, però nosaltres, des que tenim el ramat que mantenen aquestes zones que hem anat treballant, us puc explicar que la reducció de costos per hectàrea ha baixat més d'un 50 i un 60% en el que són els treballs de manteniment d'aquestes àrees. I a més, penso que és important que hi hagi una certa activitat rural, que hi hagi un pastor que és del poble que es guanyi la vida i que pugui treballar i que puguem aprofitar, no? I ho deixo aquí i el meu missatge final, si és que em puc donar alguna, és que cal gestionar, cal fer gestió forestal, que és l'única eina que tenim per intentar regular la gestió de les masses forestals i aquest context de canvi climàtic per poder-los mantenir i disfrutar-los, no? Gràcies.